Malgrat el fred, un any més, els carrers i places d'Esparreguera s'omplen de gent per celebrar el Carnestoltes. Veieu la Rua del Carnaval que hem tingut aquest dissabte 13 de febrer de l'any 2010, una festa popular ben arrelada aquí a casa nostra. Posa una mica la veieu. Look at people!